una ortografia, que va sortir ahir, que és l'infinitiu aquest introductori, aquest grup de la meva esquerra. Portaveus dels grups, també, penseu-ho. Primer cas, fa només uns mesos, això el Pep no hauria gosat ni tan sols somiar-ho. Què me'n dieu per aquí davant? Assumpte, va, fes de portaveu. Uns en sentit d'alguns uns quants. Trobem. No diu res. Exemple, però diu és restringit. Exemples. En algun moment diu que és un ús restringit, que no és que, diguem, uns no sempre és equivalent a uns quants. Posa aquell exemple dels núvols que diu que no, no sortirem perquè hi ha uns núvols. Perquè hi ha núvols o perquè... No, llavors... Ara, diu, encara he de fer unes trucades, això és normal. I si demanéssim unes ostres per acompanyar el xampany, també és normal. En retireu la taula uns pams més, això, I llavors diuen, en el sentit, en aquest sentit d'alguns o uns quants, el trobem també en fa uns dies que no veig el gat. A vosaltres no us havien dit mai que aquest fa uns dies havia de ser fa alguns dies? No. O fa uns quants dies. Alguns ens ho havien dit. Llavors, els que ens ho havien dit, feliços els que no us ho havien dit, heu viscut feliços en aquest punt durant molts anys, quan veus això dius, home, m'ho havien dit i jo no m'ho acabava de creure, perquè fa alguns dies és molt pitjor que fa uns dies, diguem estilísticament. Fa uns quants dies, sí, està bé. Llavors, aquí el que ens diuen, també el trobem en fa uns dies que no veig el gat, fa uns dies vol dir fa uns mesos, fa una hora, fa tres, o sigui, amb temporals, amb la construcció, fer temps, i trobem... l'exemple aquest. I en una oració amb admiració, un punt d'admiració, fa uns núvols... hi ha un... Vinga, porta... Diu que no és necessari, ara són aquest tipus d'oracions, tal com ens deia aquí, tal no hi és, però ens deia que amb aquestes oracions no és necessari i generalment se'n prescindeix, la que hem trobat, pàgina 696. I bé, doncs ho entenc, hauríem, però si l'autor que faci el que vulgui. No és necessari i generalment se'n prescindeix. Per tant, el nivell neutre, el nivell zero, el que han de dominar els nostres alumnes i després ja faran d'autors, és que ara parlàvem d'això, per poder fer d'autors, primer han de dominar el nivell zero, el nivell neutre. I a partir d'aquí després, creativitat, per això dèiem, el text ja t'ho diu si allò ho has de deixar o has de recomanar una altra cosa. Si el text està ben escrit, aquestes llicències més estilístiques o que s'allunyen del nivell zero, del nivell neutre, fantàstic. Ara, si tenim un aprenent que no domina el nivell zero, primer l'hem d'ajudar a dominar aquest nivell zero i després ja... Si arriba a poder-ho fer, ja farà filigranes. Però si no, que domini el zero. Esclar, no dominar el nivell zero i encertar un dels casos que s'accepten, encara que no siguin gaire habituals, no li fas cap favor a aquest aprenent dient-li que això ja està bé. És a dir, no, la manera més normal de fer-ho és aquesta altra. I després ja decidiràs què vols fer. Per això el no és necessari i generar... Clar, no és necessari podria semblar que pot ser-hi o no ser-hi. I per això ja, i generalment se'n prescindeix, és una remarca que especifica més. La presència tal pot ser silenciada, però tant podem no tenir el tal. I l'última observació, el que és normal, sempre. Quan us donen diverses opcions, els textos institucionals és l'opció que donen com a més habitual, més normal, més... El que diuen que passa generalment. No han gosat dir que allò altre no, perquè... Clar, en Badia, per exemple, la gramàtica del 94, ara que no em senten i no em graven, n'és ple de... Sí que em graven.
n'és ple d'aquests ús, tal com ho diu, tal com ho diu, tota l'estona hi posa molt pronoms d'aquest, potser no han gosat dir això no pot ser, perquè seria com dir que allà no podia ser. Però la manera normal és sense. La idea és la manera normal és sense. El verb ha de ser, diu aquí, tal com trobem el pronom lexicalitzat. Ah, no, això és una altra cosa que ja comentarem després. Sí, queda clar, per tant, aquest segon cas. I l'últim és el del demostratiu, que alguns us he ajudat amb allò dels valors anafòrics. Potser va bé recordar la diferència entre ús díctic i ús anafòric dels elements que assenyalen cap a alguna banda, diguem. Ús díctic és l'ús, en el cas dels demostratius, per exemple, quan fem servir un demostratiu i no tenim cap element lingüístic, sinó que anem directament cap a un objecte extern. Si aquí tenim una botiga de gelats i un nen diu vull aquest, aquest remet directament al gelat. Per tant, aquest remet directament al context espaciotemporal, ús díctic. I en canvi, l'exemple que tenim aquí és un cas en què rematem, el fem servir com un pronom, no? Com si fos amb valor pronominal, que és el valor anafòric aquest. L'ús anafòric vol dir hi ha un element anterior, hi ha un antecedent. Catafòric seria hi ha un conseqüent cap enrere, però el més habitual és que tinguem antecedents. Quan hi ha antecedent és ús anafòric. Llavors aquí el que es planteja és l'ús anafòric, per tant no díctic, dels demostratius. Doncs què diuen sobre això, tercer grup de per allà? El plantejament és estilístic, fixeu-vos que ens diuen fa molt carregós i és preferible, però en canvi, ara ho acabarem de mirar, aquesta remarca ens és molt útil per a classe de llengua, per redacció, perquè realment per mi és un dels casos, l'ús anafòric dels demostratius quan van tots sols, que no contribueix gens a fer que el text estigui ben redactat, més aviat. A vegades no sabem ben bé per què, però diem, això no, a mi em grinyola, no? I es fa carregós, i per això es considera preferible. Aquí no hi ha un problema afegit del feble? Bé, llavors, ara ho comentarem. Sí. Ara us passo el material de demostratius, de determinants, que és on hi ha menys el que diu la gramàtica, el que heu trobat a la gramàtica, sobre els casos 1 i 3. I l'altre el veurem quan reprendrem els pronoms. Si mirem aquí el... Vinga, va! Si mirem el material que ara us acabo de passar, els determinants, el primer fragment correspon al primer cas que hem vist. Ja ho hem comentat i aquí el tenim. El segon correspon al tercer que acabem de veure, els usos anafòrics dels demostratius, que dèiem que el tractament que fa la gramàtica d'això no és tant de norma com de més estilístic. Fa l'ús anafòric dels demostratius amb el nom sobreentès, és a dir, el pronom tot sol, bé, el pronom, el demostratiu tot sol, i en posició de subjecte fa molt carregós el text. Per què? Pel que hem vist abans, perquè normalment el subjecte l'elidim. Recordeu que ho hem vist. És preferible que el subjecte sigui el·líptic. No us parlaré dels meus records d'infants, ja que només tenen sentit per mi, i no, ja que aquests només tenen sentit per mi. És el cas de l'oració que teníem o no? Per què no? Hi ha certament propostes diverses. Però que, clar, no és aquestes i no les altres, és totes. No, és clar, però aquí és un text escrit que no és que digui, hi ha propostes diverses, però aquestes, aquest seria l'ús díctic i no tindria cap problema. Però en un text que és autònom i que no fa referències externes, llavors tenim aquest valor, el valor anafòric. En el context adequat, sí. Però llavors ja no seria ús anafòric, ja seria ús díctic. Llavors ja seria l'ús díctic. La gramàtica en parla, de la distinció entre díctic i anafòric, morfologia, i val la pena mirar-s'ho. Però la distinció bàsica és aquesta. Un remet al context i l'altre remet a un antecedent. Llavors és preferible que el subjecte sigui elíptic,
Textos que no són d'autor, fora, demostratiu, l'exemple d'en Joan Solà, hi ha certament propostes diverses, però cal considerar-les no vinculants, aquí no hi ha valor díctic. Ell deia, aquest és un ús quan parla de pronoms, això l'any 94, no és que no veig clar, llavors penso que aquí la gramàtica ha reprès o ha agafat aquesta valoració en Joan Solà i la resol tal com ho tenim aquí. És preferible que sigui elíptic, també és preferible un pronom feble en lloc d'un demostratiu, això també més o menys intuïtivament ja ho sabíem. Aquí hi ha algun lloc, posen un exemple, diu va néixer a Igualada i viu en lloc de i viu en aquesta ciutat. Esclar, aquest ja no és amb nom sobreentès, però continua sent preferible el pronom. Tant si hi ha nom sobreentès com si no, sempre que podem tenir un pronom feble no tenim i no tenim èmfasi, és millor el pronom feble que una altra estructura. Sí? Això també ja ho teníem clar. En altres contextos no locatius també pot ser més adient l'ús dels pronoms ien. Era la solució més adequada, però no hi van pensar, en lloc de no van pensar en aquesta, pronominalitzable, millor un pronom. És un problema que ens preocupa, però no en van parlar, en lloc de no van parlar d'aquest. Quan un alumne en una redacció ens posa aquestes estructures, pronom feble. I el subjecte, doncs, si és elidible, elidible. Quan no va bé res de tot això, el que llavors es pot recomanar és posar-hi un nom al darrere del demostratiu. Sempre millora amb nom, que deixar-lo tot sol. Per tant, aquí ens queda com... La normativa ens dona consells estilístics, de fet, aquí. No ens diu que sigui incorrecte tot això que estem dient, però ens diu que fa farragós, que és preferible, no sé què. Per tant, a l'hora d'ensenyar a redactar, hem d'ensenyar el que és preferible, el que no fa carregós al text, etc. I en un text d'autor, si t'han obsessit una tasteta en li agrada, serà el seu problema al final, però li podem recomanar, com a mínim, les alternatives. Sí? Si us sembla, acabem això, que és relativament curt, i haurem enllestit els determinants i després recuperarem els pronoms febles. Sí? No en diuen res. No diuen si és per contacte o per influència. Tenim la sensació que és una influència del castellà. També ho veiem molt més en textos formals que en textos informals, també és veritat. Hi ha casos en què és més fàcil d'evitar que en d'altres. I les persones castellanes no parlen, tenen més tendència. Sí? Tu creus que sí? Clar, perquè no tenen els pronoms en i. Ells no ho diuen, però és molt probable que en part, com a mínim, sí que hi hagi això, sobretot quan vosaltres ho detecteu més quan redacten. Si no tens pronom en i, necessites aquest tipus d'estructura anafòrica. Clar, el pronom i el pronom en és anafòric. Pues clar, és àton, és la manera més econòmica de fer-ho, i per això li traiem. Són els que estan més tocats de mort, eh? Ja, sí, sí, no, és clar, sí, sí. Em sembla que aquesta és una font d'entrada, de, si diem que d'acord... Però no diuen d'acord. Tampoc ho... Perquè... És una porta oberta que tu puguis fer, posar-ho, perquè pot ser més adient, és preferible, però això en altres contextos ho hem interpretat com que l'altra forma és... Sí, no, és que aquí no et diuen que no pugui ser. El que passa és que et diuen que estilísticament és millor l'altra opció. Ja, ja. Però en correccions de... A veure... En un examen és més delicat, però fora del dia de l'examen, fora del dia de l'examen, quan ensenyes a escriure, has d'ensenyar a fer-ho de l'altra manera. Assessorament lingüístic, textos que no són d'autor, fora. Text d'autor recomana la millor opció. Ara, en els exàmens, és veritat que aquí deixa una porta oberta, diguem-ho, penalitzaràs a cohesió i no a normativa. Assumpte. Perquè fa farragós, això va a cohesió. No és la millor manera d'enllaçar els elements, per tant, és cohesió, no? Jo, tampoc és tan greu, era el que devíem fer fins ara, penalitzar-ho a cohesió. És que és molt delicat dir que no és acceptable, perquè llavors et surt una llista, ells s'han mirat el corpus textual informatitzat, i es deuen haver trobat casos, i jo a vegades m'hi he trobat corregint textos d'alumnes, que es fan de mal substituir. Llavors, quan un... Ja,
D'acord, doncs quan una forma fa de mal substituir, vol dir que està justificat que hagi crescut o que hagi aparegut, perquè si l'alternativa ens costa de trobar, vol dir que allò és millor que qualsevol alternativa. I això és més habitual, jo crec, en textos formals. Més, en un text científic trobes algun d'aquests que dius, home, no és meravellós, però no sé gaire què posar-hi. I llavors, quan no saps gaire què posar-hi, vol dir que està justificat que hi sigui. Per tant, aquí no poden ser més taxatius, tampoc, crec. I, en canvi, sí que poden recomanar que sempre que puguis elideixis i posis un pronom feble o, això ho afegeixo una mica jo, posis el nom darrere del demostratiu. Tot això és millor que el demostratiu sol. És el que ja fèiem, jo crec. I ens queda recollit a la normativa, però que a l'hora d'avaluar ho haurem de continuar valorant a cohesió, no a domini de la normativa o del sistema, o no sé com en diem ara. Sí? No et veig gaire convençuda. Va, pensa-hi. No, però és ambigüitat per això que us dic, perquè segur que hi ha casos que... Per allò ja és valor díctic. Aquest i aquell ja és un anafòric, ja és díctic textual, en diuen. Aquells a la gramàtica això ho resolen. Però de fet ja és un valor díctic, però que remet a un element del text més pròxim, més llunyà, conserves tot el valor dels demostratius, dels dos graus dels demostratius. Si hi ha els dos graus dels demostratius, no hi ha cap problema, perquè és l'ús díctic textual del demostratiu. El mateix que faries aquest, aquell, en el context ho fas dintre del text, ho fas aquí, el més pròxim i el més llunyà. Ells ho fan alguna vegada. Llavors això ja seria ús díctic, aquest ja no tindria cap problema. L'altre ens ha quedat dintre més de l'estil, jo crec que per això, perquè hi ha casos que no són tan fàcils de dir, de substituir. Per tant, aquests, per molt que n'hi hagi molts, que és veritat, que ens arriben pel fet que el castellà no té anís, sí. Però n'hi ha alguns, jo, en textos formals jo crec que hi ha casos que fan de mal, i jo quan veig que no sé gaire com resoldre-ho, ho deixo. En un alumne encara més, si veig difícil trobar-hi una alternativa, vol dir que l'estructura et fa una mica de falta, perquè si no trobes una solució millor, vol dir que allò és millor que una altra cosa, i per tant cada està bé, crec jo. Hem vist l'article indefinit, hem vist els usos anafòrics dels demostratius i ara veurem els possessius, que també, sobretot quan ensenyem català com a segona llengua, també té el seu què. I quan corregim textos, també. També hi ha casos que ens han fet ballar el cap de quan hem de tenir el possessiu, quan no l'hem de tenir, etc. Què es diu? Primer, una observació sobre llur. S'usa habitualment en septentrional. No perquè sigui més genuí el septentrional, no ens enganyéssim, sinó perquè té el francès al costat que fa el ler, vull dir que és ben bé un adstrat respecte a l'altre adstrat, i ocasionalment, no diu en propi dels registres més formals, diu ocasionalment en els més formals. Per tant, llur el tindríem a dalt de tot. Dit això, altres vies d'expressió de la possessió o la pertinença és un apartat en què ens plantegem, o la gramàtica es planteja, quan hem de tenir possessiu explícit i quan es pot elidir el possessiu. Primera cosa que ens diuen és que els possessius no són pas els únics elements que poden expressar possessió, ni tampoc són sempre possibles en les construccions possessives. En determinats contextos són prescindibles, mentre que en d'altres no hi són acceptats. Formulació categòrica, no hi són acceptats. Quan cal, es fa. Així són igualment possibles l'oració no sé on he deixat el meu abric en possessiu i l'oració no sé on he deixat l'abric sense el possessiu, tot i que la primera opció és marcada. Ja vam comentar l'altre dia que marcat vol dir que volem dir alguna cosa més del que diem literalment. D'altra banda, diem, el nadó ha obert els ulls i no pas, i aquí fixeu-vos que també és categòric, aquí, diem i no pas. El nadó ha obert els ulls i no pas el nadó ha obert els seus ulls. Els seus ulls no ho diem. No és descriptiu, és normatiu. Perquè la gramàtica és normativa. És una descripció amb valor normatiu.
El que fem en aquests casos és l'anàfora el·líptica o anàfora zero, ara ho he esborrat, però seria tenir l'antecedent i cap element que el recuperi, però que nosaltres el recuperem mentalment. No ens fa falta que hi aparegui lingüísticament perquè nosaltres sapiguem que allò ve d'allà. Aquesta seria l'anàfora el·líptica o anàfora zero. Les altres dues maneres d'expressar la possessió, aquí hi ha una mena de quadrat, l'anàfora zero, els possessius, el pronom en i el pronom li. Totes aquestes estructures són les més simples per expressar la possessió. Evidentment, després tenim els sintagmes, per exemple, introduïts per la preposició de. Aquest llibre és de la Júlia, doncs aquest de introdueix el posseïdor Júlia. Però de la manera més gramaticalitzada tenim aquests 3-4 usos. No re, possessiu, en o li. El que mirarem és quan prescindim del possessiu, quan tenim l'anàfora el·líptica aquí, bàsicament. Es prescindeix, i penso que està ben explicat, que fa unes gradacions, introdueix el concepte de possessió inalienable. Sona això de la possessió inalienable? Una possessió inalienable és la que no pots deixar... Posseixes una cosa que no pots deixar de posseir-la. La meva mà és meva si no tinc un accident i la perdo, o si no me'n... La vida és inalienable, les parts del cos són inalienables, els termes de parentiu també es consideren, un fill és teu, sempre. La mare, madre sola i una, això ja ho sabem. Per tant, el concepte aquest de possessió inalienable vol dir això, que són elements inherentment posseïts per algú. Com que són inherentment posseïts, no cal fer explícit que són posseïts i, per tant, són els primers candidats a no expressar lingüísticament la possessió. Es presideix del possessiu en determinats contextos sintàctics, que presentem tot seguit. Cal, tanmateix, requisit, cal, aquí s'ha formulat en forma de cal. Cal, tanmateix, que el nom que designa l'element posseït sigui un nom dels que expressen una relació inherent de pertinença, també anomenats de possessió inalienable. Aquí els subratllats són meus, no són de la gramàtica. Com ara els relatius a les parts del cos. Cama, cap, cor, front, nas, dit, però també suor, sang, ànim, tarannà, caràcter, vida, que deia la Noemí, els tenim tots aquí. El significat d'aquests noms implica necessàriament l'existència d'un posseïdor, ja que expressen una relació meronímica. Què vol dir meronímica? Coma, de part, tot. Ens ho expliquen. Fan servir el terme, però després et diuen què vol dir. Meronímica, de part, tot. El conill ha tret el cap és, part, és la part del tot el conill. Home, no em digueu que no són didàctics. No podríem emprar aquí, l'expressió al seu cap. Perquè aquí, a Assumpta, no hi deu haver diferències entre territoris, ni deu haver diferències entre membres de la secció filològica. Quan hi ha unanimitat territorial a la llengua i no hi ha percepcions diferents, és quan pot ser màximament clar. Quan resulta que el valencià fa d'una manera i l'empordanès d'una altra, ja has de, has de mirar com ho dius. Sí, esclar. Ja ho sabíem, que la vida no era senzilla. Llavors, no podríem emprar aquí l'expressió al seu cap, perquè no tots els fenòmens són així. Allò que dèiem ara fa un moment dels demostratius no pot ser tan categòric allà com aquí. Aquí és claríssimament així. Qualsevol parlant competent de la llengua ho veurà així, per tant, ho poden afirmar amb tota la força. No podríem, i aquí sí que t'autoritza a considerar falta, allò, tot, a treure-ho en qualsevol text d'autor i no d'autor, no podríem emprar aquí l'expressió al seu cap, és igual que el del nadó. El nadó obert els ulls, el conill ha tret el cap. Aquesta relació, i aquí la cosa és molt interessant, està molt ben explicat, es dona també amb posseïdors inanimats. Així he llogat aquesta bicicleta, però veig que els frens no van bé, no diem els seus frens. Diem, i aquí van a un cas, que no sempre ho fan, però aquí ho fan, a un cas d'error freqüent,
el local tancarà les portes a les 8 i no el local tancarà les seves portes. Que això, els mitjans de comunicació, no sé si encara se sent, anys enrere era horrorós. M'havia fet un tip de corregir-ho. Semblantment, ella du la comptabilitat del restaurant i ell s'encarrega de la cuina. Ja s'entén que és la cuina del restaurant. I no cal, no cal dir la seva cuina si fa referència. Hi ha noms que, si bé no són parts del cos, designen objectes de l'esfera personal. I aquí la relació per tot és menys estreta o més difusa, si voleu. Són els noms de les peces de roba, camisa, abric, els dels objectes, espais o màquines que fem servir, ulleres, llit, habitació, cotxe, també les activitats habituals, feina, vacances. Aquests noms solen prescindir del possessiu, ja he trobat les ulleres, però tendeixen a mantenir-lo quan se'n vol remarcar el posseïdor enfront d'altres, o sigui, quan hi ha contrast, si no, tampoc. És, he perdut les ulleres, no he perdut les meves ulleres. Però és com l'exemple de l'abric que hem vist abans. Sí, he trobat les meves ulleres, però ho sento, les teves no, llavors sí. Si no hi ha contrast, tampoc hi ha possessiu explícit. El mateix ocorre amb els noms de parentiu, que també són inherentment relacionals. Aquests són una mica diferents. Diu, aquests noms, de fet, permeten, ja posen permeten, prescindir del possessiu, sobretot si l'altre membre de la relació està expressat en l'oració. Per exemple, perquè n'és el subjecte. La Laura acompanya el marit al futbol, però també podríem dir la Laura acompanya el seu marit al futbol. No és els termes de parentiu no és tan dràstic com amb la possessió inalienable de parts del cos i elements de l'esfera més personal. En aquest cas, aquí no ho diuen explícitament, però crec que hi intervé molt també qui és el destinatari del que dius. Parlant entre membres de la família, li dim molt més el possessiu que parlant de membres de la nostra família amb persones que no són de la família. Si truco al meu germà i li dic la mare no es troba bé, li diré la mare, no diré la meva mare, amb un germà, que també és la seva. Seria la nostra mare, però no diem la nostra mare. Quan parlem entre els membres de la família és quan més els li dim. A vegades, quan vols culpabilitzar algú. És que el teu fill... Això és una... Aquest és un ús molt bonic. Tens la parella que tots dos són pare i mare i dius, mira què diu el teu fill. I, també és el teu, però descarregues el rol, et desprens del rol de mare. I en canvi, si és fill de l'un i no de l'altre, ja és una altra història, no? No? Ets parella d'un altre que té un fill d'una altra mare. I tu dius, mira que fa el teu fill, en aquest cas és literalment cert. Llavors li dius, d'això te n'ocupes tu. Però l'altrus, quan sí que ets la mare o el pare és molt bonic aquest. Mira què diu la teva filla. Això, vaja, jo ho he sentit, m'ho han dit a mi i ho he dit jo. I és un cas molt bonic, realment. Espera, ara venen uns casos, sí, que més o menys jo crec que els podrem col·locar per aquí. També apareix molt, no sé si sortirà també, en receptes de cuina, aquest possessiu. Sí. La seva salsa. Jo crec que s'assembla aquest, a veure si esteu d'acord amb el cas que veurem. A veure. Una cosa, una pregunta. No sé per què, però a mi això d'acompanya la dona al metge, si és la seva pròpia dona, no em sona bé. El Joan acompanya la dona al metge, està bé. Ho trobo com... No. Ho trobo dintre del... No, però... De l'àmbit col·loquial, molt col·loquial. Home, a veure... A veure, jo no posaria al mateix nivell d'acompanya la seva dona al metge. El mateix registre. Potser sí, podria ser. Ells no fan distinció de registres. Potser, o sigui, segurament tens raó, però deu ser una mica més subtil, tant, o sigui, jo crec que no han volgut filar tan prim, m'imagino, com per dir... Sembla bastant... Però potser et passa perquè és dona, si fos muller no et passaria. Perquè ja és una paraula més formal. Amb la muller? Perquè és una paraula més formal, ja, i dona sona més col·loquial. Si vols marit, són dues. El marit et sona bé, no? Sí, acompanya el marit. No, igual...
també li sona malament. I el fill, també, tots. El fill, la mare, tots et sonen malament. Però jo crec que... La mare o el pare em sonen millor. Hi veig una diferència que ara mateix no te la podria... Jo crec que hi té a veure, pot ser una mica la formalitat, però sobretot la distància amb qui, de la persona a qui parles de la relació de parentiu, diguem. Com més llunyana sigui la persona a qui t'adreces, més necessitaràs posar-hi explícitament el possessiu. De totes maneres, si nosaltres hi dediquem gaires minuts, és la millor prova que això no es podia afinar més, diguem, o que potser no era fàcil afinar-ho més. Sabeu? En fi, quan discutim aquí, ells potser també han discutit i han arribat a la conclusió que deixar-ho en una formulació així, potser ja n'hi havia prou, diguem. Jo crec que es podria dir que com més lluny és el destinatari del que diem de la relació de parentiu, més falta ens fa, com d'una manera així general, més falta ens fa el possessiu. És que amb les relacions de parentiu familiars de sang, diguem-ne, ma mare... Nosaltres, per exemple, a Badalona no diríem mai la meva mare, però és que no diem tampoc la mare. Sempre diem ma mare, i un germà... Perquè feu el possessiu atun, clar, això és una altra cosa. Sí. Quan tens el possessiu àtom i el fas servir molt, evidentment, és igual d'econòmic que l'article i dona més informació, i per tant, per això el poses. Entre la mare i ma mare, és igual d'econòmic, i ma dona més informació que la. La mare a mi em sona com més formal. Però fixa't que això ja és tu d'una manera, una altra d'una altra. Per tant, no reduïble a la gramàtica, crec. Però això sí que m'ha sonat malament. Però no a tothom. Quan algun alumne diu, he acompanyat la dona a fer una gestió. Sigues conscient que molta gent ho diu. I per tant que no ho pots considerar... Ja. Diu, si queda prou clar pel context pragmàtic. Què fa la família? Això ho diem, no sé... Què fa la teva família, de formalitat és el mateix. La sogra, també ho diem molt, no? No diem la meva... Això fora de l'àmbit familiar encara es manté més. No? Vaig que he quedat amb la sogra. La sogra, i no dius la meva sogra. Això. Més que la mare, s'allarga més enllà de l'àmbit familiar. La sogra, no em pregunteu per què, que la mare. No? No? Això ho diu la sogra, això ho fa la sogra. Més que ho faig a l'home, diem més que... Bé, això, hi ha uns matisos, però la idea general veiem quina és, Sí, però que també són usos, clar, parlar de la família no surten als plens dels textos de l'Ajuntament, Dic, sí. Vinga, llavors... Aquí hi ha una explicació detallada dels contextos sintàctics en què els noms de possessió inalienable poden aparèixer sense que cap pronom representi el posseïdor, molt útil si feu català com a segona llengua, sí, per no catalanoparlants, però jo aquí no ho he posat perquè nosaltres sí que hi ha, però sapigueu que us pot anar bé. Llavors, ara entrem en un món de llengua formal, en què sí que també ens hem qüestionat moltes vegades el... Espera, estic pensant en el cas aquell que em dèieu, no sé si surt aquí. Sí, no sé si surt aquí o en algun altre lloc, després ho hauré de buscar. No, aquí és textos formals, fixeu-vos què diu, amb noms de verbals, derivats de verb, al final de la pàgina 2, i de representació, i en un altre costat, en una altra banda, verbs, els noms de representació eren retrat, quadre, pel·lícula, figura, poema, biografia, recorre el possessiu per expressar l'objecte o tema inanimat, resulta forçat. Es diu forçat. Així, en... forçat no diu no acceptable, diu forçat, el que dèiem abans. En el nivell neutre que ensenyem, hem d'ensenyar el que no és forçat. En els textos que no són d'autor, hem de deixar-hi el que no és forçat.
el que, i en un text d'autor podem recomanar la forma no forçada, però l'autor té l'última paraula, també aquí. La seva elecció va ser molt comentada. El possessiu seva pot referir-se a la tria que algú va fer o que es va fer d'algú. O sigui, seu pot fer referència a persona, tant si la persona és qui elegeix com si és la persona elegida. Però, en canvi, no fa referència a coses. O sigui, l'elecció del vi no diríem la seva elecció. És difícil que pugui representar un color, una marca, un vestit. Et compres un vestit i dius que t'agrada. La teva elecció vol dir l'elecció que has fet tu, per tant, tu has elegit. I llavors li dic a algú altre, la seva elecció, pel casament, no m'acaba de convèncer. Però seva vol dir ella, la persona, no el vestit. Entesos? Sí, el possessiu no fa referència a l'element posseït quan és cosa, sinó o a l'element posseït quan és persona o a la persona que posseeix, el posseïdor. Quan l'antecedent és inanimat, prescindint del possessiu, si queda a prop dins la mateixa oració, té a veure amb el que acabem de veure. El mecànic, després de repassar el cotxe, ha dit que la reparació serà molt cara, la reparació del cotxe. La proximitat fa que també deduïm que es refereix al cotxe i, per tant, li dim. El museu té problemes estructurals, però la Junta de Benefactors es farà càrrec de la restauració. Això és molt freqüent en els textos que no són d'autor que corregim. En aquests casos és... aquests que són prescindibles, fora. Aquí no parlaríem de la seva restauració. No, aquí no. El museu té problemes estructurals, però la Junta de Benefactors es farà càrrec de la restauració. Ara venen uns casos que sí. Diu... Els arquitectes... Espera't un moment. Però és possible, tot i que no és freqüent, que el seu representi un posseïdor inanimat. Els arquitectes que van visitar el teatre cremat no recomanen la seva restauració. És possible, però no freqüent. Costa més de treure. No recomanen la restauració. Es pot posar en... Llavors ja ho diuen. En aquest mateix context, en lloc del possessiu, podem recórrer al pronom en... Us han sentit. Els arquitectes que van visitar el Teatre Cremat no en recomanen la restauració o altres solucions. Els arquitectes que van visitar el Teatre Cremat no recomanen restaurar-lo, que aquesta és la millor. Aquesta és la millor i en textos que no són d'autor és el que hem de posar, sempre que sigui possible. I en aprenents, en els nostres alumnes, els hem de mostrar que això és més normal que allò altre. És la manera més normal de dir-ho. El text d'autor ho podem recomanar i l'autor és el responsable del seu estil. Malgrat això, hi ha contextos amb un antecedent inanimat en què només el possessiu és possible. És el que dèiem abans. Si dius no hi posem possessiu i no sabem què més posar-hi, deu ser que hi hem de posar el possessiu. Diu, només el possessiu és possible i no pas el pronomen. Com ara, el títol d'una conferència... o d'un estudi, la balneoteràpia i la seva evolució, clar, aquí si poses i l'evolució d'aquesta, que és el que hem vist fa un moment, és pitjor el remei que la malaltia, o no? Clar, l'evolució d'aquesta no sé què, d'aquests tractaments, potser et diran que això és un títol massa llarg, aquí, si és pitjor el remei que la malaltia, deixem el possessiu. Les tècniques pictòriques del retaule del conestable i la seva restauració, el mateix. Però també en oracions completes cal analitzar la documentació de l'ermita de Sant Mer i les característiques de la seva restauració. Si ho pot solucionar i el text no és d'autor, fes-ho, sempre que puguis solucionar-ho. Però si és el títol d'una conferència. Però clar, el títol d'una conferència, no sé si et deixaran canviar-lo, depèn. Com ho canviaries? Les tècniques pictòriques i la restauració del retaule. Sí. A veure, les tècniques... Però la primera no ho pots fer. Sí, a veure, digue-ho tal com ho diries, que no estic segura que no canviïs el sentit. Les tècniques pictòriques i la restauració del retaule de conestable, ja està. Si te l'accepten, sí. Les tècniques pictòriques i la restauració del retaule. No sé si vol dir el mateix. No sé si vol dir el mateix. No, perquè el retaule...
No, no, és que no dius el mateix, perquè sembla que parlis de les tècniques en general i de la restauració del retaule. No de les que s'han fet servir. És que... Les tècniques pictòriques i restauració del retaule, treus tots els... Sí, no, no. Ara, si t'has d'estar gaire estona fent obra d'enginyeria per estalviar-te un possessiu, potser tampoc valdrà la pena. Clar, si he de mirar quantes, no, fer cinc opcions, a veure quina diu el mateix... Bueno, potser si aquell dia tens poca feina t'hi pots entretenir, però segons com més valdrà que no t'hi entretinguis. En aquests exemples, la coordinació de sintagmes afavoreix la presència del possessiu. I no surt, però surt a la gramàtica, i potser ho podríem buscar. Hi ha alguns casos que ara no recordaré la manera com ho formulen. Sí, amb lletra petita, pàgina, si voleu mirar, pàgina o apuntar-vos-ho. A veure si és això el que dèieu, pàgina 617. Diu, amb tot el possessiu és ben acceptat si el nom que designa una part del cos porta un modificador que en prediqui una qualitat. Vas estirar les temes cames daurades i ben tornejades. Té aquest punt com poètic, una mica. Va acostar-me als seus llavis molsuts. No era això el que dèieu? No, la seva salsa. La salsa, la salsa, la salsa. És una mica més car. Després hi ha... No em sona, Aquest valor de les qualitats, sí, no? La nena anava vestida amb el seu llacet de no sé què. Aquest, sí. I no és amb les receptes, amb salsa, no? Amb salsa. Ja. Jo diria... Gràcies. Vinga, va. Això ho haureu de tallar al vídeo, Joan? Això ho hauràs de tallar, a veure si no és... Va. Receptes. Lluç al forn amb la seva salsa. Amb salsa. Jo diria, Quan és la seva salsa, són els sucs que treu la carn, per exemple. Sí, és això. I en diuen amb la seva salsa. O amb el seu suc. Amb el seu suc, sí. És clar, sí. Sí. Però jo crec que aquí és enfàtic, és amb el seu suc, no amb un suc que li hem afegit fent no sé què. És la justificació que pot tenir. Si no hi ha aquest matís, sense. I si hi ha el matís de és el seu propi suc, que aquí també surt a sota del cosell llegit, és el va matar amb les seves pròpies mans, em sembla que deia. Quan reforces el propi, o quan podries tenir propi perquè el que fas és enfasitzar, llavors pots tenir el possessiu. No? Això. Però el vas matar amb les seves pròpies mans? Ho pots dir sense el pròpies? No, ho podries dir sense el possessiu. Ho has de dir amb el pròpies, el va matar amb les seves pròpies. Sí, amb les seves mans, home, no ho diríem, no, perquè és tan bèstia que ho enfasitarem sempre. Però, en canvi, sí, podem dir, per exemple, cal que tots defensem la pròpia llengua. Podem dir la nostra llengua, la pròpia llengua o la nostra pròpia llengua. Aquí hi hauria tres opcions, diguem. Podries tenir propi sol, possessiu sol o tot junt. Podríem dir la nostra pròpia. És més enfàtic. Com més elements hi posis, més enfasitzes. Això és més marcat és i, per tant, més intenció de fer explícites coses que semànticament no caldrien, tens. Sí? Fins aquí, possessius, per tant, demostratius enllestits. Sí? No. No, no, no. Ens anem d'anar a dormir tranquils. La frase del museu i el teatre. A veure... Tu veus que el pots elidir? Sí. Et sembla normal? Sí. Molt bé. Ara continua. Però
Els arquitectes que van visitar el teatre cremat no recomanen la seva restauració? Mira de treure'l. No, no recomanen la restauració. Grinyola. Restaurar-lo. Grinyola. No en recomanen la restauració. Això és diferent. A veure, llavors aquí ara jo crec que potser no ens ho podrem permetre, però hauríem de mirar la relació entre restauració, o sigui, fer-se càrrec de la restauració. No pots posar, se'n farà càrrec de la restauració, per una cosa que veurem o avui o dijous que ve, que és que tens un complement d'un complement, i la lesió ens funciona bé, i en l'altre cas no recomanen la restauració, és un, o sigui, la funció sintàctica és diferent. A dalt és complement de règim, i aquí és complement directe. Deu tenir a veure, o sigui, deuen intervenir-hi factors d'estructura, també. Tot i que hi ha vegades que quan és complement de règim queda coix sense res i llavors necessites posar-hi un de, el que dèiem abans, un complement amb de. I que hi ha... Però el que jo veig ara és la diferència grossa entre un i l'altre és que un és de règim i l'altre és directe. I el directe admeten com a complement de nom la restauració del teatre, recomanen la restauració del teatre, en recomanen la restauració. Que no és que ho diguem col·loquialment tot el dia, tampoc això. Però ens hi hem acostumat, és un cas d'aquells que en la llengua col·loquial no el fem, però que el veiem en l'estàndard i l'assumim com a formal i propi de l'estàndard. Això seria un exemple clar, de no és col·loquial, però és normal en la... L'hem recuperat, jo crec que és un cas de... d'haver-lo introduït o reintroduït en la varietat estàndard de tal manera que l'hem assumit com una de les estructures possibles. Sí, sí. És un cas en què la feina que feu té fruits, diguem, no? L'assessorament i... Sí, què més? Sobre possessius...